La actuación musical de Vadenia va ser el colofó de la primera fira literària i musical de Calidoscopi després d'un intens cap de setmana d'activitats en què els organitzadors han reconegut a Cullera TV haver superat el nombre d'assistència de públic esperat. Música tradicional valenciana, chanson o jazz són el punt fort d'esta cantant, al temps que guitarrista i lletrista, que porta més de 20 anys sobre l'escenari. Cullera TV va poder entrevistar a la cantant de Gandia. Bé, doncs vaig a fer un concert jo sola i vaig a fer una miqueta un repertori variat de tots els meus repertoris que he fet, igual des de la música brasilera, la música francesa, música valenciana, un poc de tot. Sobre la marxa anirem veient a la gent que és el que li agrada més i anirem fent. Gent que ja em coneix, perquè jo ja porto molts anys cantant i tocant, i m'han convidat i jo he acceptat encantada, perquè aquestes coses jo crec que són importants de posar en contacte mons, el món de la literatura, el món de la música, i jo encantadíssima.